La propera setmana es posa en marxa a Terrassa un dispositiu policial especial per garantir la seguretat dels alumnes i la fluidesa del trànsit a l'inici del nou curs escolar. Un total de 91 agents de la policia municipal s'encarregaran de fer-ho possible, un 7% més que l'any passat. Se centraran en facilitar la mobilitat i vetllar pels desplaçaments, sobretot en les entrades i sortides dels centres escolars. Concretament, es preveu la protecció directa en 51 centres escolars, protecció indirecta en 5 escoles i 17 punts fixos de regulació de trànsit. De forma paral·lela, es posa en marxa una campanya informativa als centres educatius per evitar accidents i molèsties i amb les principals recomanacions de mobilitat i civisme. També l'objectiu és reforçar la mobilitat a peu o en transport públic i també recomanacions pel civisme i entre els conductors i vianants pel que fa al respecte a les normes de circulació i seguretat viària. El dispositiu especial consta de dues fases. La primera i més intensa tindrà lloc dilluns 14 i dimarts 15. Una segona fase, un cop superat els dos primers dies de classe, vetllarà per la seguretat fins divendres.